El diari El Periódico ha acomiadat el dibuixant de vinyetes còmiques Miquel Ferreres. Durant els últims mesos, les tires de Ferreres han tractat l'actualitat política catalana amb tot el sarcasme que les caracteritza. Aquesta notícia arriba una setmana després que el grup Z anunciés un expedient de regulació d'ocupació al diari El Periódico per retallar un 45% de la plantilla. Miquel, per què han decidit prescindir de tu al diari? És només una qüestió de diners o hi ha altres motius? No m'han dit que el meu humor ja no els agrada, ni que... O sigui, m'han dit que hi ha uns plans, una reestructuració, una cosa de diners, etc., però que jo s'acaba la meva col·laboració. Tu portes molts anys treballant d'això, de dibuixant, has treballat al Periódico, a La Vanguardia, al Correu Català, molts mitjans. T'havia passat mai una situació com aquesta? Mai, mai, mai. O sigui, mai. Una cosa així no m'havia passat mai. Jo ho adjudico a una opció, diguéssim, ideològica, evidentment, o si sabran el per què no. L'humorista ha de transgredir poc o molt, perquè si hagués de dir coses, diguem, molt oficials i molt d'ordre, doncs ja no seria un humorista, seria un editorialista gràfic, no? I els dibuixos de Mel i Mató, doncs jo no els faig, no? El poder, diguéssim, a la que la gent li perd la por, doncs se'ls acaba el poder, no? Llavors es tracta d'anar insuflant aquesta por a tothom perquè calli, torni cap a casa i treballi i calli. A mi el que m'interessa és que la gent perdi la por i se n'enrigui, que sàpiga que si som molts i ens en fotem i tenim alegria, la cosa va molt diferent, no?